l'actual president és molt jeràrquic, és molt individualista, i UEM sempre hem estat un partit molt obert, amb moltes ganes de treballar en equip, no assemblearis, però sí bueno, molt participatiu, molt fer participar la gent, molt de poble, molt escoltar la gent, i aquí s'havia perdut una mica l'essència de UEM. I el que hem volgut és intentar pues, recuperar un altre cop això, no? Sortir al carrer, escoltar la gent, a veure què volen, què demanen. Jo crec que ja des de bon principi de legislatura es va veure que les maneres de fer que tenia UEM des de l'inici divergien molt de la meva manera de ser. Potser ells tenen una manera més de fer més assembleària, més de compartir-ho tot, diferent. Jo com a president crec, i tal i com solen funcionar un sistema presidencial, entenc que el funcionament, si es vol que siguis pràctic i efectiu, ha de ser un altre, i amb això doncs s'ha vist molt les diferències de funcionar.